A continuació anem a sentir els alumnes i les alumnes de tercer i quart d'ESO que han arribat a la final del centre i entre els quals sortiran els representants que aniran al certamen de lectura en veu alta que enguany és la seva 11a edició. Moltes gràcies. Em plantejava aquestes preguntes insolubles quan el professor va entrar. Bon dia, Axel. Jo diria que ja et trobes bé. És clar que sí. Havia de ser així, perquè has dormit plàcidament. En Hans i jo t'hem vetllat per tots i hem vist la seva guarnició avançava sensiblement. En efecte, em sento refet. I la prova és que faré honor a l'esmorzar que tindreu la bondat de servir-me. Menjaràs, fill meu, la febre t'ha deixat. En Hans t'ha fregat les nafres amb no sé quin ungüent, dels quals els irlandesos coneixen el secret i han cicatritzat a meravella. És un home excel·lent, el nostre caçador. Tot parlant, el meu oncle preparava alguns aliments que jo devorava, malgrat les seves recomanacions. Durant aquella estona el vaig aclaparar amb preguntes, a les quals es va afanyar a respondre. Veritablement, és sorprenent que no t'hagin matat a 1000 vegades. Però, per Déu, no es separen més, perquè correríem el risc de no tornar a veure'ns mai més. No ens separem més. Així doncs, no s'havia acabat el viatge? Vaig obrir uns ulls com unes taronges, la qual cosa va provocar immediatament aquesta pregunta. Què tens, Axel? Una pregunta per fer-vos. Dieu que estic sa i salvi? Sense dubte. Tinc tots els membres intactes? Certament. I el cap? El teu cap, llevat d'algunes contusions, ocupa perfectament el seu lloc sobre les teves espatlles. Doncs bé, temo que el meu cervell no s'hagi trastornat. Trastornat? Sí. N'hem tornat a la superfície del globus? Esclar que no. Aleshores, de què està boig? Perquè veig la llum del dia, sento la remor del vent que bufa i del mar que romp. Ah, només això? M'explicareu? No t'explicaré res, perquè és inexplicable. Però veuràs i comprendràs que la ciència geològica encara no ha dit l'última paraula. Sortim! Vaig exclamar, aixecant-me bruscament. No, Axel, no! L'aire lliure et podria fer mal. Em plantejava aquestes preguntes insolubles quan el professor va entrar. Bon dia, Axel. Jo diria que ja et trobes bé. És clar que sí. Havia de ser així, perquè has dormit plàcidament. En Hans i jo t'hem vetllat per tots i hem vist que la teva guarició avançava sensiblement. En efecte, em sento refet, i la prova és que faré honor a l'esmorzar que tindreu la bondat de servir-me. Menjaràs, fill meu. La febre t'ha deixat. En Hans t'ha fregat les nafres amb no sé quin ungüent, del qual els islandesos coneixen el secret, i han cicatritzat a meravella. És un home excel·lent, el nostre caçador. Tot parlant, el meu oncle preparava alguns d'aliments que jo devorava, malgrat les seves recomanacions. Durant aquella estona el vaig aclaparar amb preguntes, a les quals es va afanyar a respondre. Veritablement és sorprenent que no t'hagis matat 1000 vegades. Però, per Déu, no ens separem més, perquè correríem el risc de no tornar a veure'ns mai més. No ens separem més. Així doncs, no s'havia acabat el viatge. Vaig obrir uns ulls com unes taronges, la qual cosa va provocar immediatament aquesta pregunta. Què tens, Axel? Una pregunta per fer-vos. Dieu que estic sa i estalvi? Sens dubte. Tinc tots els membres intactes? Certament. I el cap? El teu cap, llevat d'algunes contusions, ocupa perfectament el seu lloc sobre les seves espatlles. Doncs bé, temo que el meu cervell no s'hagi trastornat. Trastornat? Sí, no hem tornat a la superfície del globus. És clar que no. Aleshores, de què està boig? Perquè la llum del dia... Perquè veig la llum del dia, sento la remor del vent que bufa i del mar que romp. Ah, només això? M'explicareu? No t'explicaré res, perquè és inexplicable. Però veuràs i comprendràs que la ciència geològica encara no ha dit l'última paraula. Sortim! Vaig exclamar, aixecant-me bruscament. No, Axel, no! L'aire lliure et podria fer mal. Em plantejava aquestes preguntes insolubles quan el professor va entrar. Bon dia, Axel. Jo diria que ja et trobes bé. És clar que sí. Havia de ser així, perquè has dormit plàcidament. En Hans i jo t'hem vetllat per tots i hem vist la teva guarició avançava sensiblement. En efecte, em sento refet, i la prova és que faré no a l'esmorzar que tindreu la bondat de servir-me. Menjaràs, fill meu. La febre t'ha deixat. En Hans t'ha fregat les nafres amb no sé quin ungüent, del qual els islandesos coneixen el secret. I han cicatritzat de meravella. És un home excel·lent, el nostre caçador. Tot parlant, el meu oncle preparava alguns aliments que jo devorava, malgrat les seves recomanacions. Durant aquella estona el vaig aclaparar amb preguntes, a les quals es va afanyar a respondre.
Veritablement és sorprenent que no t'hagis matat 1000 vegades. Però per Déu, no ens separem més, perquè correríem el risc de no tornar-nos a veure més. No ens separem més. Així doncs, no s'havia acabat el viatge. Vaig obrir uns ulls com unes taronges, la qual cosa va provocar immediatament aquesta pregunta. Què tens, Axel? Una pregunta per fer-vos. Dieu que estic sa i estalvi? Sense dubte. Tinc tots els membres intactes? Certament. I el cap? El teu cap, llevat algunes contusions, ocupa perfectament el seu lloc sobre les teves espatlles. Doncs bé, temo que el meu cervell no s'hagi trastornat. Trastornat? Sí, no hem tornat a la superfície del globus. És clar que no. Aleshores dic que està boig perquè veig la llum del dia, sento la remor del vent que bufa i del mar que romp. Ah, només això? M'explicareu? No t'explicaré res, perquè és inexplicable. Però veuràs i comprendràs que la ciència geològica encara no ha dit l'última paraula. Sortim! Vaig exclamar aixecant-me bruscament. No, Axel, no. L'aire lliure et podria fer mal. Em plantejava aquestes preguntes insolubles quan el professor va entrar. Bon dia, Axel. Jo diria que ja et trobes bé. És clar que sí. Havia de ser així, perquè has dormit plàcidament. En Hans i jo t'hem vetllat per tots i hem vist que la teva guarició avançava sensiblement. En efecte, em sento refet i la prova és que faré honor a l'esmorzar que en tindreu la bondat de servir-me. Menjaràs, fill meu. La febre t'ha deixat. En Hans t'ha fregat les nafres amb no sé quin ungüent del qual els islandesos coneixen el secret i han cicatritzat a meravella. És un home excel·lent, el nostre caçador. Tot parlant, el meu oncle preparava alguns aliments que jo devorava malgrat les seves recomanacions. Durant aquella estona el vaig aclaparar amb preguntes, a les quals es va afanyar a respondre. Veritablement és sorprenent que no t'hagis matat 1000 vegades. Però, per Déu, no ens separem més, perquè correríem el risc de no tornar a veure'ns mai més. No ens separem més. Així doncs, no s'havia acabat el viatge? Vaig obrir uns ulls com unes taronges, la qual cosa va provocar immediatament aquesta pregunta. Què tens, Axel? Una pregunta per fer-vos. Dieu que estic sa i estalvi? Sens dubte. Tinc tots els membres intactes. Certament. I el cap? El teu cap, llevat d'algunes contusions, ocupa perfectament el seu lloc sobre les teves espatlles. Doncs bé, temo que el meu cervell no s'hagi trastornat. Trastornat? Sí, no hem tornat a la superfície del globus. És clar que no. Aleshores sé que està boig, perquè veig la llum del dia, sento la remor del vent que bufa i del mar que romp. Ah, només això. M'explicareu... No t'explicaré res perquè és inexplicable, però veuràs i comprendràs. Em plantejava aquestes preguntes insolubles quan el professor va entrar. Bon dia, Axel. Jo diria que ja et trobes bé. És clar que sí. Havia de ser així, perquè has dormit plàcidament. En Hans i jo t'hem vetllat per tots i hem vist que la teva guarició avançava sensiblement. En efecte, em sento refet i la prova és que faré honor a l'esmorzar que en tindreu la bondat de servir-me. Menjaràs, fill meu. La febre t'ha deixat. En Hans t'ha fregat les nafres amb no sé quin ungüent, del qual els islandesos coneixen el secret, i han cicatritzat a meravella. És un home excel·lent, el nostre caçador. Tot parlant, el meu oncle preparava alguns aliments que jo devorava, malgrat les seves recomanacions. Durant aquella estona el vaig aclaparar amb preguntes, a les quals es va afanyar a respondre. Veritablement és sorprenent que no t'hagis matat 1000 vegades. Però, per Déu, no ens separem més, perquè correríem el risc de no tornar a veure'ns mai més. No ens separem més. Així doncs, no s'havia acabat el viatge? Vaig obrir uns ulls com unes taronges, la qual cosa va provocar immediatament aquesta pregunta. Què tens, Axel? Una pregunta per fer-vos. Dieu que estic sa i estalvi? Sens dubte. Tinc tots els membres intactes. Certament. I el cap? El teu cap, llevat d'algunes contusions, ocupa perfectament el seu lloc sobre les teves espatlles. Doncs bé, temo que el meu cervell no s'hagi trastornat. Trastornat? Sí, no hem tornat a la superfície del globus? És clar que no. Aleshores, de què està boig? Perquè veig la llum del dia. Sento la remor del vent que bufa i el mar que romp. Ah, només això. M'explicareu... No t'explicaré res, perquè és inexplicable, però veuràs i comprendràs que la ciència geològica encara no ha dit l'última paraula. Sortim! Vaig exclamar, aixecant-me bruscament. No, Axel, no. L'aire lliure et podria fer mal.